Jo simplement li dic que el pensament únic no és bo, que tindre la veritat absoluta no és bo, que hi ha alternatives en política econòmica. Vostès han pres unes decisions perquè podien, legítimes, no ho he negat mai, evidentment, faltaria més, ho han pres decisions que han volgut. Ixa reforma laboral i moltes altres coses. Però han deixat abandonat un camp molt ample de possibilitats del que no volen sentir i que d'ací no res es veuran obligats a actuar. Es veuran obligats a actuar perquè la reactivació de l'economia, vulguin o no vulguin, és una necessitat. Perquè si el cos no s'alimenta, al final es mor per desnutrició. I mira vostè la premsa d'avui mateixa, simplement mira la premsa d'avui. La Hisenda i la d'ahir. La Hisenda valenciana continua tenint cada dia menys ingressos perquè no recapta. Si al final de la correguda de l'activitat deriven impostos i els impostos en ingressos per l'Estat o per les diferents administracions, simplement dic això. Si vostè vol descarregar tota l'herència en els anteriors i se vol creure, a més, crega seu. Si vostè vol viure en el conte d'Alicia en el País de les Meravelles, crega seu. Però si continua aquesta actitud, tenim un problema a Carcaixent, perquè vostè no xafa la realitat. Els problemes són molt més amplis. I no vull vendre-nos la moto que la culpa la té un govern en concret única i exclusivament. Bona part de la culpa la tindran aquells. I bona part de la culpa del que està passant i de les conseqüències del que està passant en aquest moment la tenen els que estan en aquest moment. I la seva al·lusió, suposa que l'ha feta perquè me tocava fer-la, però no sé per què tinc que mirar jo els baralls i els clarins de la casa. Nosaltres no hem governat. Si haguérem governat, ho haguérem fet millor o pitjor. I a partir d'això ens haguérem pogut demanar responsabilitats. Però nosaltres sí que tenim la consciència tranquil·la per a demanar responsabilitats a uns i a altres.